història de BXC Ràdio. Tenim a la part baixa de la ciutat de Tarragona precisament per copsar quina realitat, quins aires es respiren més de 48 hores després dels estralls que van causar les grans avingudes d'aigua. Miquel, bona tarda de nou. Sí, sí, com tu bé ho deies, estem ara mateix al barri del Port i justament estem a l'entrada d'un pàrquing dels quals va ser molt afectat per aquestes pluges. És més, ara mateix estava amb el Rafa Medina, que és qui m'acompanya, un veí del barri del Port. Molt bona tarda. Bona tarda. I me'n recordo que, bueno, ara fa un moment estàvem comentant i m'estaves ensenyant algunes imatges, no?, de com l'aigua literalment estava, pues, més o menys a través de la càmera que avui ens esteu veient, més o menys a l'altura de la càmera. Perquè te facis una idea. Aleshores, realment estàvem parlant d'imatges esfereïdores, però que per aquí, per desgràcia, són una mica comunes, no? Són bastant habituals. És una cosa que ens passa cada any, sobretot després del setembre. Tenim una o dues pujades d'aigua importants. El que d'aquest any ha sigut ja horrible. Bueno, des del 2018 que ens va passar, i ara han caigut molt més litres que el 2018. I és més, el que va passar, simplement perquè us feu una idea, l'aigua va pujar moltíssim i va quedar pràcticament inundat a aquest garatge de l'edifici. Literalment l'aigua estava a les altures de les portes dels vehicles. Ara mateix podem dir que l'aigua ja està extreta, sí que es veu la zona mullada, no? El terra mullat amb algun xarco, però l'aigua ja s'ha extret i en algun moment hem vist algun veí extreure el seu vehicle, doncs, bueno, mullat. Suposo que aleshores el que passa és que molts d'aquests vehicles afectats tindran que anar a tallers. Això una miqueta com es resol. Sí, bueno, molts d'aquests vehicles ja, de fet, no serviran. Són vehicles que potser li han tret aigua al motor i ja no es faran servir. Molts d'ells sí que se salvaran perquè solament han tret aigua el que és el cotxe, però molts d'ells, ja t'ho dic, no tenen solució. I és més, ara mateix ho comentàvem, el fet de que no és una cosa nova, ja és bastant habitual, però a la vegada, clar, és bastant habitual, segueix passant. Hi han hagut alguns parxes amb elles, però la cosa que segueix passant i una miqueta quina és la reclamació que feu de cara, anem a dir, de l'administració? Bueno, nosaltres això és un fet que ja porta moltíssims anys que està passant, justament en aquests carrers, Castanyos i Smith. L'Ajuntament ha fet parxes, com tu ben has dit, però continuem amb la mateixa problemàtica. Ens prometen moltes coses, però nosaltres continuem el mateix problema. El pàrquing inundat cada any, el que és el portal, el nostre portal, cada any tenim de fet barreres per evitar i els veïns estem pendents justament quan plou. És que tenim por. Estem pendents de si plou perquè, clar, aquesta aigua que entra als portals com al pàrquing, al final va a càrrec nostre. I però sí que després, a veure, tens el consorci i això t'ho pagarà. Però de moment ho tenim que pagar nosaltres. I és el que dic, els cotxes, per exemple, això no paga ni el consorci ni l'assegurança. Molts d'aquests cotxes ja no es faran servir. Al final són molts d'anys, alguns d'ells potser més o menys ajudaran, però d'altres queden allí una miqueta des dels veïns, no? I des de l'associació de veïns. Una miqueta, què és el que esteu més o menys intentant, què és el que heu provat de fer? A veure, per part nostra hem col·locat bombes, hem intentat posar coses perquè no entri l'aigua, però l'aigua al final busca el seu cau i entra. El que nosaltres demanem és que la solució la té l'Ajuntament, sí que ens posen parxes, ens diuen que es col·locarà un col·lector, que costa molts diners, que es farà això, que es farà allò o altre, però nosaltres continuem el mateix cada any, any cada any, i la veritat és que estem farts. I ara mateix també tenim per aquí a alguns altres veïns que s'han atensat simplement, doncs, al veure la càmera i saber de què veníem, doncs, simplement, una miqueta, com es diu? Guillermo Ruiz. I una miqueta, Guillem, com ho ha viscut aquest moment que, per desgràcia, és una experiència que ja deveu haver viscut unes quantes vegades, no? Sí, és una experiència que, com deia aquí el company Rafa i veí, ens la repetim cada X períodes de temps, cada dos anys, tres anys, ens ve un aigua d'aquests forts. Com ha comentat també, l'Ajuntament intenta posar algun tipus de parxes, de remeis, però són ben poca cosa. Hi ha una cosa fonamental que volia comentar, és el tema de les columnes. Les columnes és formigó, és forjat, però allò va xuclant aigua cap a dintre i rebentarà per dintre la columna. I si rebenta la columna, tot l'edifici se'n va baix. I això que tingui cura
l'alcalde o el que seria el consistori, l'Ajuntament. I està molt bé, molt bé les paraules, molt bé fer algun patxe, s'han molestat, però han de tenir cura amb aquest tipus de tema. Que tot l'edifici es pot ensorrar, no vol dir que sigui demà, però potser dintre de 5 anys que allò ha anat xuclant, rebentarà tot, o una part del columnat, no? Això és molt important. Entenem que aquesta problemàtica que ens estan explicant ara vostès en un edifici concret, això es deu repetir en d'altres baixos, en d'altres garatges soterranis i edificacions d'aquí de la zona, no? Sí, o sigui, no som l'únic, potser som el més repetitiu amb el temps, però n'hi ha d'altres carrers que també els hi passa una cosa similar. Llavors, és importantíssim que el col·lector es faci nou. No és un tema de dir que ens agradaria un col·lector nou perquè som aquí uns pijoteres o tal. No, és una necessitat de ciutat, en aquest cas de barri o d'un carrer en concret perquè s'acumula amb aquesta cruïlla molta aigua. Però sí, li passa, com preguntàveu, li passa a molts més edificis que no pas solament al nostre. Doncs ja ho sents, Eduard, el testimoni d'aquests dos veïns d'aquí del barri del Port, que sens dubte és tota una problemàtica i que al final que això el que fa és que és dir, bueno, ens ha passat això, però és que ens podrà tornar a passar i ens seguirà passant. No veieu tampoc que fins i tot quan arriben aquests episodis arribi realment una reacció com a mínim per part de l'Ajuntament, no? Sí, de fet l'Ajuntament el dia següent ve a netejar. Bàsicament. I el problema real no l'atencem, el tenim. El que tindria que fer és reunir-se amb l'associació del barri o amb els veïns d'aquesta zona i dir, escolteu, tenim aquests plans, ho farem, però fer-lo. No paraules, que és el que no volem. M'entens? S'han pogut quantificar ja els danys d'aquest temporal, els estralls que va causar l'aigua o encara estan en procés de poder trobar una valoració, un balanç final dels costos que acabarà tenint tot? Bueno, de moment no, perquè encara estem traient aigua. Portem 2 dies traient aigua i els veïns estan traient els cotxes, molts d'ells amb grua, perquè els cotxes no poden arrencar. I quan estigui tot i això, aquestes dades es passin a l'assegurança o al consorci, es sabran. De moment, res. Es pot fer alguna previsió de si aquests treballs s'allargaran gaires més dies? És a dir, si s'acabarà d'extreure aigua fins demà o tot plegat encara es pot prolongar més amb el temps. M'explicaven avui, per exemple, al matí, que els bombers han estat evacuant aigua de diversos baixos, però en el moment en què hi ha una emergència deixen de treure aquesta aigua, perquè l'emergència realment és en un altre lloc el que s'ha d'anar a actuar i això acaba recaient en els mateixos veïns. No sé si és el cas. Sí, de fet és el cas. Nosaltres portava tot el cap de setmana un camió cisterna traient aigua i el dia d'avui, que tenia que continuar traient perquè encara ens queden litres, ha marxat perquè tenia una altra emergència i nosaltres ara estem a l'espera si continuen o no. Jo, per exemple, jo el meu cotxe el tinc fora, jo no el puc aparcar perquè tinc aigua fins als genolls. Encara. I ara mateix parlàveu de fer de que l'Ajuntament reaccioni d'una reunió. Els hi heu plantejat ara mateix, us heu posat en contacte després d'aquest episodi, d'aquest cap de setmana, alguna acció, alguna reunió a l'Ajuntament? Heu pensat potser en alguna data o no s'ha fet encara una reacció davant de l'Ajuntament? Jo l'únic que sé de moment és que l'associació de veïns ha comentat el cas i suposo que està a l'espera. Jo realment no ho sé, però esperem que vinguin i ens donin alguna solució o com a mínim explicar-nos per a veure que, oye, pues farem això, farem l'altre. No, encara res. Doncs estarem a la White i mirarem de situar-nos novament al costat dels veïns, d'anar fent seguiment de tota aquesta situació. Sí. Miquel, veig que et van ensenyant realitat, ara, no? Sí, ara mateix la realitat és que, clar, l'entrada és una rampa, no?, en aquest pàrquing i ara mateix estan intentant extreure un cotxe, però que, pel que veig, no funciona i se l'ha de treure, doncs, empenyent. Ara, no sé jo si empenya un cotxe o no per una pujada. Bueno, aquí és veritat, ja tenim per aquí la grua, que segurament vindrà a recollir-lo, però, vamos, la mostra de que alguns cotxes, doncs sí, sembla que es salvaran, no?, de que els efectes, anem a dir que són estètics, i d'altres té pinta de que són més greus. Doncs, escolta,
deixarem aquí, no sé si fins i tot et requeriran, no?, per donar un cop de mà i poder extreure aquest vehicle. Miquel, gràcies per aquesta connexió. I com sempre, carrer major al costat dels veïns per explicar les realitats més properes, quan aquestes realitats són positives, són bones, són agradables, o quan no ho són tant, com és el cas. Moltíssimes gràcies, Miquel, i moltíssimes gràcies també al Rafa i al Guillermo, que han atès els micròfons del programa. Que vagi molt bé, bona tarda. Ens veiem. Bona tarda.